que es fer este fort, durant estos 700 anys, tots som conscients que totes les, la quantitat d'històries que han passat per estos dos edificis pues han escrit la, la història de, del nostre poble. Això conseguirà si hagués sigut més en temps o s'hagués encès i... Sí, perquè si no se fa tot, tot brut. Ahí, fico bé, ahí. Sí, perquè si no és el forcejale, perquè com està encès, rejale i després el pa que fiques no se cou. Ja va. Una miqueta de farina perquè no s'apegue. No s'apegue, sí, perquè ara s'apegarà tot. Sí. I ara està tot bé a punt de fer. Sí. A més, aquesta pasta està gelada de tot. Perquè ahir se tornava a fer tou. I després se tornava a fer tou.